La plataforma d'afectats per la hipoteca, el Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana i el Sindicat de Llogaters denuncien la poca participació ciutadana en l'elaboració del Pla Local d'Habitatge. Una proposta elaborada per l'Ajuntament a punt d'arribar al ple per la seva aprovació, tot i que no serà fins al pròxim mandat. En una roda de premsa a peu de carrer, les tres entitats denuncien les presses en l'elaboració del pla i exigeixen que inclogui les principals necessitats i demandes ciutadanes en matèria d'habitatge. Durante esta legislatura no ha hecho ningún plan de vivienda y seis meses antes de que acabe la legislatura se ponen a redactar este plan de vivienda, plan local d'habitatge. Exigim que abans de dur al ple qualsevol pla per a la seva aprovació inicial es presenti a les entitats i moviments socials un avantprojecte complet del pla que inclogui un diagnòstic del problema, una proposta d'actuacions quantificades, prioritzades, calendaritzades i pressupostades. El contingut que s'ha presentat fins al moment del pla, entre altres coses, perquè ja, com hem dit, ni tan sols compleix els mínims exigibles per a considerar efectivament un pla d'habitatge. Entre les sis mesures que reclamen les entitats hi ha la reserva del 30% d'habitatge protegit en les noves promocions, reactivar les sancions a bancs i grans tenidors d'habitatge o un pla de xoc estructural que permeti arribar a la ciutat al 20% d'habitatge social. Els convocants de l'acte han hagut de donar explicacions a la policia municipal per haver ocupat el carrer sense permís.